Déu vos guard. En primer lloc, vull desitjar tant als qui m'escolteu com a totes les persones del nostre país una salut excel·lent i sobretot el restabliment prompte i total dels que s'han vist afectats per aquest virus malvat, com també una superació dels danys causats a Andorra per la pandèmia del Covid-19. I també amb un record emocionat i una pregària pels que ens han deixat, amb un sentit condol a les seves famílies. Jo no em podia negar a participar a la lloable iniciativa que l'Institut d'Estudis Andorrans ha emprès durant el confinament i en el marc d'ella, a la proposta que se m'ha fet d'explicar la meva manera de veure el procés constituent en tant que punt de partença d'una nova era en el secular desenvolupament institucional d'Andorra. Ho intentaré fer-ho dins els límits temporals d'aquesta meva intervenció. El procés constituent, entès com la deliberació sobre els seus continguts, la redacció del projecte constitucional i el seu refrendament pel poble andorrà, únic depositari del procés constituent, té un acotament temporal que va des del 12 d'abril de 1991, dia de la seva apertura oficial, fins al referèndum del 14 de març de 1993. Des de la meva experiència personal de gairebé 45 anys de dedicació al servei de tres coprínceps i a un administrador per situació de sede vacant, penso que el procés constituent té una gestació lenta i vicissitudinària, és a dir, amb un seguit d'esdeveniments pròspers i adversos, durant les dècades centrals del segle XX. És la constatació de nous reptes que l'evolució del país planteja a les institucions preconstitucionals, tant, i ho remarco sobretot, en llur concepció, com en llur ordenació racional i eficaç, la que promou la renovació progressiva d'aquelles institucions fins a adequar-les a les exigències dels nous temps i el context vigent a Europa. Em permeto dir lliurement que aquest pensament jo l'he recollit en un treball i que el seu títol reflecteix: La Constitució del Principat d'Andorra, la resposta als reptes de les institucions preconstitucionals en el segle XX, 1930-1993. El vaig acabar l'any 2006 i el copríncep Joan Martí, ja jubilat, el vaig llegir i el qualificar de complet i documentat. La carta manuscrita que m'adreça figurarà al pròleg de la publicació quan aquesta pertoqui. No he fet una història entesa com un relat d'aconteixements d'una manera exhaustiva a partir del 1930, no. Coherentment amb la idea de la gestació del procés a la que m'he acabo de referir, he resseguit alguns episodis rellevants distribuïts en una seixantena d'apartats que posen en evidència les deficiències de les institucions preconstitucionals per a donar una resposta adequada a les qüestions, algunes inveterades,
suscitades pels canvis i per la salvaguarda dels més alts interessos i valors d'Andorra. A manera d'exemple, citaré els riscs per la subsistència del Principat durant la Segona República Espanyola, en els primers moments del franquisme, amb ocasió de l'envaïment militar de França pel Tercer Reich, el malfat de les grans concessions administratives, sobretot la de la radiodifusió, des de 1935 a 1987, les diverses cares de la immigració i les seves exigències, i molt específicament les relatives a la reforma institucional interna i a la seva projecció en l'àmbit internacional, pel qual sempre transiten interessos vitals per Andorra. Repeteixo que aquest assenyalament és merament exemplatiu. No em detindré a analitzar els buits institucionals particulars que es deriven de cada una d'aquestes situacions. Focalitzo ara la meva reflexió en el que considero més transcendent, allò que en la filosofia escolàstica que a mi em van ensenyar i que vaig haver d'ensenyar, en diuen les últimes causes de la resta de buits i disfuncions institucionals i de les limitacions del govern del Principat a l'interior i a l'exterior. Em refereixo a la sobirania d'Andorra. No faré ara definicions tècniques, sinó considereu-la d'una manera simple com la concepció d'Andorra com una entitat amb territori propi, amb una població de nacionalitat pròpia i amb un poder públic independent, és a dir, no dependent d'altre poder sobirà que el propi d'Andorra. Doncs bé, fins a l'endegament formal del procés constituent, diverses concepcions van pol·luir aquesta concepció de la sobirania pròpia d'Andorra, de la qual el poble andorrà, per cert, en tenia una consciència viva des del segle XVIII amb les formulacions del manual de gest que defineix Andorra com un país neutre, és a dir, que no és ni Espanya ni França. Afortunadament, també poc temps abans del procés constituent, el Consell d'Europa es desautoritzà amb negació expressa d'Andorra com condomini franco-espanyol o bé com feu sense existència internacional, o com protectorat o colònia sotmesa a qualsevol sobirania dels estats veïns. Concepcions que es propalaren i s'intentaren en debades implementar a partir del segle XVIII. D'aquestes concepcions derivaren resultats molt negatius per Andorra. Limitant-me al segle XX, en citaré també alguns, a manera d'exemple. Així, les reivindicacions de la sobirania d'Andorra per part dels estats veïns, la inviabilitat de la radiodifusió creada el 1935, al·legant la pretesa manca de subjectivitat d'Andorra per ser titular de les freqüències, que era el patrimoni principal, més enllà de les mateixes concessions i de les instal·lacions. La inviabilitat l'any 1980 de la reforma institucional proposada pel Consell General. La impossibilitat de pertànyer com a membre de ple dret
a organismes internacionals com l'Organització Mundial del Turisme o la Unió Internacional de Telecomunicacions de alt interès per Andorra. La indefensió contra la impugnació d'actes jurisdiccionals davant d'instàncies europees en virtut d'una pretesa extensió de la Convenció al territori del Principat d'Andorra. Els intents d'establir les relacions comercials entre Andorra i la Unió Europea de forma unilateral en el Tractat d'Adhesió d'Espanya, etc. Alguns d'aquests episodis són paradigmàtics, són exemple d'una concepció colonial com la que Samenec assenyala en la cas d'atribució de la sigla AND com a distintiu nacional de les matrícules dels automòbils andorrans. Com és ben conegut, perdó, em toca participar activament en el sí de la representació del copríncep Martí en el procés de negociació i redacció del projecte constitucional. El fet en proporcionar una perspectiva més global i unitària de les grans raons que són a l'origen del seu pensament i de la fermesa de les seves determinacions respecte als objectius institucionals que es proposa. No improvisadament davant la immediatesa de l'endegament formal del procés constituent, sinó com una constant personal mantingut al llarg de l'exercici de les seves funcions en recerca dels més alts interessos del Principat d'Andorra. Ja al llindar del seu pontificat, amb ocasió del seu jurament davant del Consell General de les Valls, assenyalà la seva condició de copríncep com a legitimada per la voluntat del poble andorrà i condicionada a ella en la mesura que el mateix poble andorrà la consideres necessària. En aquella manifestació hi ha implicat el reconeixement de la sobirania popular. Se sent copríncep perquè el poble ho vol. Lluny, no per les raons i els antecedents històrics que poden tenir el Principat o el Coprincipat. Aquesta direcció esdevingué l'orientació programàtica de la Mitra d'Urgell, formulada també als inicis del seu pontificat en dos principis que llegeixo d'aquest llibre. Primer, no s'ha d'oblidar mai la finalitat última de servir els suprems interessos d'Andorra. La Mitra d'Urgell, que se sent lliure de tota pressió exterior i de tot egoisme propi, només podrà potenciar els seus drets i la seva organització per a fer millor aquest servei. Segon, cal potenciar la sobirania de l'Estat andorrà i també la dels coprínceps, defensar la dignitat, la independència, especialment en el govern, i evitar sotmetre interessos importants d'Andorra o de la Mitra a interessos d'altres països. Amb fidelitat a aquests principis, actuava en tots els àmbits de les seves responsabilitats institucionals, entre les quals, però, primava la promoció adequada de l'acció exterior d'Andorra. Lluny d'afanys de protagonisme personals que alguns sectors li atribuïen interessadament,
i ignorant que la seva humilitat i modèstia impedirien que a tal vanitat li passés pel cap? Inclús més enllà de la paritat enfront de l'exclusivitat en aquest àmbit que reivindicà l'altre copríncep, prevalia en ell el reconeixement efectiu de la personalitat pròpia d'Andorra en l'àmbit internacional, com a garantia de la seva identitat i subsistència i tutela dels seus interessos cada dia més vinculats amb el món exterior. Crec que alguns supòsits negatius als que m'he referit abans són un exponent ben patent d'aquella situació precària d'Andorra en l'àmbit internacional. La seva opció per afirmar la sobirania d'Andorra, interior i exterior, com a valor suprem del Principat, i per exercir les seves funcions amb llibertat i amb desprendiment d'interessos, contràriament a l'atribució de la recerca d'interessos materials amb la que des d'alguns sectors significats ha pretès poluir la seva integritat, el portaren a demanar, amb ocasió del darrer lliurament del tribut tradicional de la qüestia, al poble andorrà, i transcric literalment el seu text, que és el veritable protagonista, que se la doni lliurement, de la manera que vulgui, amb coprincipat o sense, amb bisbe o sense bisbe, aquesta Constitució. Les disjuntives contemplades en el text que he citat tradueixen la seva percepció que la majoria del poble andorrà d'aleshores no hauria refrendat una Constitució privada de la institució dels coprínceps o d'un cert nivell de llurs funcions tuitives i garantistes talment com s'havien exercit tradicionalment i com la seva representació havia lluitat per salvaguardar-la en la configuració del projecte constitucional sense minvar en res els paràmetres del constitucionalisme modern. Però, per damunt de tot, intentava assenyalar el valor suprem de l'afirmament de la sobirania d'Andorra que ell cercava amb decidida però prudent tenacitat com un objectiu propiciat en una conjuntura especial de dos coprínceps clarividents, lliures i magnànims, com foren François Mitterrand i Joan Martí. En l'acte solemne de l'ascensió i promulgació de la Constitució, al Palau Episcopal, el síndic general es considerà en el deure de justícia de reconèixer el mèrit del copríncep Martí en l'assoliment del gran objectiu de la moderna Constitució del Principat d'Andorra. Cito les seves paraules amb les quals concloc aquest treball meu. Diu el síndic general: dins aquest llarg procés de modernització i adaptació de les institucions als principis que emanen de l'Estat de Dret, sempre hem comptat amb el suport decidit del copríncep episcopal, el senyor Martí Galanis, pioner i impulsor constant de la Constitució. Heu estat vos, Joan Martí, copríncep d'Andorra, en el decurs dels més de 22 anys que porteu de mandat, un persistent defensor davant de tots i de tothom de l'existència i de la independència d'Andorra com a estat.
raó per la qual és de justícia que avui us ho reconeguem públicament i us agraïm. Ben segur, la història us associarà, valorat príncep, als vostres antecessors més il·lustres. A Pere d'Urg, que en el segle XIII signa el pariatge en recerca de la pau. Al bisbe francès de Tovià, que crea el Consell General, i també al bisbe, en temps de la nova reforma, Josep Caixart. Moltes gràcies per la paciència d'escoltar-me.